La Ruth? Jo, sí. Avui explicarem l'activitat econòmica i la piràmide estamental, la ramaderia, l'agricultura. L'agricultura i les eines agrícoles havien millorat poc i encara es continuava fent servir la tècnica del guaret. És a dir, tenien unes terres i plantaven, en un any plantaven dues i deixaven reposar les altres dues. I l'any que ve plantaven les altres dues que l'any passat havien sobrat. I la ramaderia a Castella també es continuava fent la ramaderia transhumant. És a dir, que en un any, quan feia fred, baixaven el ramat a baix perquè estiguessin bé i no passessin fred. I quan estiguessin a l'estiu, que feia més fred, i més calor, anaven a la part dalt de la muntanya perquè mengessin millor. Què són els estaments? Els estaments són grups socials als quals perteneixen per la nació. Diferència dels privilegiats i no privilegiats. El grup dels privilegiats està format per la noblesa i el clero i el dels no privilegiats per la burgesia, poble pla i pagesos. Els privilegiats no pagaven impostos i els no privilegiats sí. Els privilegiats podien portar armes i els no privilegiats no. Els privilegiats eren jutjats per tribunals i lleis diferents. En canvi, els no privilegiats no, i a més no podien accedir a càrrecs importants. El grup dels privilegiats vivien en castells, boniques mansions o a la cort, i els no privilegiats, els burgesos, vivien a la ciutat i els pagesos al camp. Grup social. Clero tenia grans extensos de pedra i vivia a les rendes. Englava tota la forma general a tots aquells que han ordenat el servei religiós. Pagesos. Són persones que treballen al camp. Conreen la terra. Bueno, fins aquí la nostra presentació. Esperem que us hagi agradat. Gràcies per la vostra atenció.